Vic, les primeres hores, els primers dies. El títol és Radar. L'altre lloc d'on vas partir era un record. Era una nit de coloms marcats a la grava del pont romà, en un carrer en què les passes es collien al marge dret del Meder, cap a la carretera de Prats. Lliscaves els peus en tolls d'aigua i essències vaporoses. Caminaves sense avançar gaire, de dret al fons de contes d'altres a la matinada. L'onada de nit et duia, però seguies immòbil. Vas pensar que les cartes d'una melodia estranya i quasi asiàtica, que provenia qui sap si d'aquell restaurant, t'ennuegava el despit fumós. Recorries aquella corba de pedra, cada vegada més a prop del riu, fumaves. Encenies els segons, però res cremava en tu, fumaves. Tenies una solució d'entre totes les impossibles. Tenies boca i oïdes disposats per tal d'escoltar les ones del radar, aquell altre enlloc on arribaves.